sóc la Marta i estic amb la Marta i l'Arnau. Som voluntaris del grup Mozambic d'Enginyeria Sense Fronteres i us volem presentar els nostres projectes i esperem que us interessin. Mozambic és un país del sud-est d'Àfrica que, degut al seu passat colonial, la llengua oficial és el portuguès, però que igualment conserva una grandíssima varietat de llengües locals. Destacar també del país que va patir una guerra civil que va acabar el 92 i que això ha deixat una sèrie de seqüeles que encara es veuen avui en dia a nivell social i de desigualtats. Des del grup Mozambic tenim DCF, tenim un parell de projectes principalment. Ara estem començant un de tercer, però d'aquests dos principals, un és a Maputo, que és la capital, i l'altre és a la zona rural de Funyaloro, al districte de Funyaloro. El projecte de Funyaloro és un programa de 3 anys d'aigua, sanejament i enfortiment de la UNAC al districte de Funyaloro. Els objectius principals serien, per una banda, la millora a l'accés a aigua i sanejament de les comunitats rurals, i per l'altre l'enfortiment de la UNAC i dels seus membres al districte, principalment, i també a la província de Inhambane. Funyaloro és un dels districtes amb una cobertura d'aigua més baixa i això influeix directament sobre el desenvolupament de les comunitats. Treballem amb la UNAC, que és la Unió Nacional de Camperols, que seria la contrapart local. En tot el projecte es treballa molt amb les pròpies comunitats, no? Tant en el diagnòstic de necessitats com en la localització dels punts d'aigua, inclús en el manteniment d'aquest. No? D'aquesta manera, doncs, es vol millorar les condicions de vida de les comunitats rurals de Funyaloro. La Marta us ha explicat un dels projectes que tenim a Mozambic, però en tenim dos més. Jo us explicaré per una part el projecte que tenim a Maputo i per altra un projecte que tenim a nivell nacional. A Maputo treballem al barri informal de Mashakenea. En un primer moment vam començar amb la construcció de sistemes de sanejament. Més endavant ens vam adonar de la problemàtica urbana i vam començar a treballar l'àrea dels drets i deures de la població al voltant de la problemàtica urbana. Aquest fet ha acabat desenllaçant en el desenvolupament d'una ràdio comunitària al barri de Mashakenea i per la gent del barri de Mashakenea i fet per la gent del barri de Mashakenea. Aquí és on entra el factor de les organitzacions comunitàries de barri, que s'han organitzat en una plataforma, tant Enginyeria Sense Fronteres com Cubuca, que és la contrapart que tenim en aquest projecte, estem treballant amb el barri a través d'aquestes organitzacions comunitàries de barri perquè elles no només siguin el beneficiari, no? Com en el projecte de Funyaloro, elles no són el beneficiari, sinó que són el principal executor i gestor d'aquest projecte. L'altre projecte que us comentava a nivell nacional tracta el tema de l'energia. Actualment a Mozambic s'ha començat l'activitat de l'exploració minera i com tots coneixem, això tindrà unes greus conseqüències pel que fa als drets de les comunitats. Per tant, aquest projecte el que pretén és enfortir la societat civil mozambiquesa en el tema de la terra, del dret a la terra i de la indústria extractiva, per formar-los en el que els vindrà i donar-los eines per combatre o si més no, defensar-se. El grup Mozambic DCF bàsicament el formen ara mateix un parell de persones expatriades que estan treballant i fent el seguiment i el treball de dia a dia a terreny a Maputo i a Funyaloro. I després una sèrie de persones voluntàries que estem a Barcelona o a prop o no tan a prop, que són les persones que som encarregades de seguir, de fer el seguiment i acompanyament de la gent expatriada des d'aquí. No? I això doncs, inclou doncs, diferents coses, com pot ser des de fer seguiments via Skype amb els expatriats, totes les decisions que s'hagin de prendre a nivell de projecte, formulacions de projectes, activitats de sensibilització i una mica els dubtes, les decisions que s'hagin d'anar prenent i que vagin sortint al dia a dia. Això al final s'acaba traduint normalment a unes reunions quinzenals, sovint, que pràcticament sempre fem via Skype per poder incloure tant la gent expatriada de Mozambic com també una sèrie de voluntaris que tenim ara que per motius X viuen a Barcelona o estan fora del país o el que sigui. I és el conjunt de totes aquestes reunions i totes aquestes activitats el que va definint el conjunt del grup, el conjunt del seu projecte.
Bueno, esperem que us hagi agradat el que fem i que us animeu a participar en els nostres projectes i fins aviat.